moltes gràcies a Natura i Gent i a l'Ajuntament de Castalla per organitzar aquesta jornada i aquesta taula redona, perquè al final, com bé deia David abans, és molt important que aquestes converses no es queden al bar. I al bar podem dir moltes coses, algunes més encertades, altres menys, però és important que la gent acudisca i tramitesca el missatge que avui parlem així i que al final hi ha una gent que coneix molt bé l'estratègia de prevenció, les estratègies d'extinció, doncs puguen donar-vos aquesta oportunitat de coneixement. Bé, comentar-vos que, com que comentàvem que jo era el redactor del Pla Local de Prevenció d'Incendis, efectivament, el Pla Local de Prevenció d'Incendis de Castalla és un document tècnic, es va redactar al juliol del 2019, abans de que la Unió Europea tragués aquestes ajudes en matèria de prevenció d'incendis, pocs ajuntaments tenien aquests documents. És un document molt millorable, segurament. És un document que marca una sèrie d'infraestructures, instal·lacions i formes de fer les coses per intentar reduir la superfície cremada i reduir l'efecte dels incendis a nivell local, sobretot. Es va aprovar al juliol del 2020, ara ja fa 3 anys, i com a dada, pues, per a que tingueu en compte, de les 11.538 hectàrees que té el terme municipal de Castalla, 6.600 són terreny forestal, és a dir, més del 50% del vostre municipi és forestal, principalment la zona del Maimó, la zona de Madronyal i el riu Verd. I més del 90 o 95% de la superfície és de titularitat privada. És una cosa molt habitual en el territori. Bé, una imatge de com som. Veu que bueno, ja coneixeu, la zona oest i la zona est són les concentren les principals formacions forestals, i aquestes formacions forestals, el problema que estan tenint, i ara ja ho veurem, és que fa uns anys hi havia una sèrie d'usos i costums que feien que la muntanya s'aprofitara, i la llenya, el ramat, els forners, els forlecals, i no hem tingut un parc intermig de gestió. La gestió d'aquesta època ha tornat, o ens ha portat a una època en la qual el bosc ha evolucionat sense cap tipus de gestió i ha tendit a homogenitzar-se. Hem abandonat els usos i costums i les muntanyes van cada volta sent més iguals, havent menys recursos per a l'extinció i menys aprofitaments i més recursos des del punt de vista de la gestió, perquè tot tendeix a modernitzar-se. Estem abandonant els usos i al final on hi havia arbres de diferents tamanys, ja els són iguals, comencem a convertir-se en algo homogèn. L'evolució del bosc, doncs, és la mateixa que este mas. Els masos que giraven al voltant de les zones agrícoles i de les zones forestals s'abandonen perquè la rentabilitat és baixa, no hi ha una rentabilitat, l'oci algunes voltes, doncs, en la qüestió que siga, tampoc es centra en l'entorn del mas, i tendeix, com veu en la foto darrere, a homogenitzar-se el pinar. No hi ha arbres més grans, altres més menuts, pins entremesclats en carrasques, algun altre tipus d'arbre. La sensació i l'efecte és l'homogenització de l'entorn. I com bé parlava Antonio, pues bé, la tendència en Castalla, segons el Pla d'Incendis, l'estadística hasta l'any 2018, era que el número d'incendis és descendent, i la causa que major afecció produïa és el raig. La que més superfície cremava són els rajos. Incendis de forma natural, no tenim volcans, únicament els tenim per rajos, perquè de forma natural només hi haurà incendis quan hi ha tronades seques, i sí que poden haver altres incendis per descuig, per accidents, per imprudències, principalment. Veieu en l'estadística 93-2022 de la Comunitat Valenciana que la tendència en el número d'incendis és a baixar, però si tenim una estadística o un xicot en número d'incendis que crema molta superfície. És a dir, l'extinció són molt bons, però quan les causes climàtiques s'adjunten en l'acumulació de combustible i no n'hi ha possibilitat de control, es produeix un gran incendi, que és quan ve el desastre de Valldevo, de Viver, de Montant i de totes aquestes zones. Com veu així, 14 grans incendis, doncs han cremat un munt de superfície, 43.346 hectàrees, que és molt tros. La responsabilitat, doncs, està compartida entre tots.
Els ajuntaments han de tindre els plans locals de prevenció d'incendis redactats, elaborats i han d'executar-los, perquè és mandat, o han de fer que s'executen i han de velar per la seva execució. I al mateix temps també els propietaris privats, segons la llei forestal, tenen aquesta obligació de mantenir la seva parcel·la en condicions de seguretat, funcionalitat i aprofitament forestal. I dins de tota aquesta sinergia, la mateixa llei forestal diu que l'Ajuntament pot també assumir, col·laborar, motivar que els propietaris pues, facin aquesta gestió. De fet, a dia d'avui, els ajuntaments que tenen el Pla Local de Prevenció d'Incendis redactat ja estan rebent ajudes de la Unió Europea, de la Generalitat i de la Diputació d'Alacant per al executar aquests treballs forestals o treballs que estan embarcats dins del Pla Local de Prevenció d'Incendis, que són principalment entre els privats. I al final, ja que fomentar aquesta gestió perquè el privat té tota aquesta normativa. Al final, el propietari privat que té una finca forestal per poder gestionar ha de complir totes aquestes normes i algunes més que m'haurà deixat. És a dir, no és fàcil. Quan algú vol plantar una olivera o arrencar un bancal d'almelers, va i ho fa. Quan algú en la seva titularitat vol tallar uns pins o tallar unes carrasques o gestionar part de la seva finca, ha de complir com a mínim tot això. És difícil. I al final el propietari, públic o privat, que hi ha ajuntaments que són també propietaris de treballs forestals, no és el cas de Castalla, crec que no té grans superfícies forestals, únicament alguna xicoteta parcel·la, és que ens generen el paisatge que coneixem, generen la qualitat de les aigües i de l'aire, generen espais per a l'oci i generen, a més, productes que si volem aprofitar, com la fusta, els bolets, les aromàtiques, o generen les propietats, al final, i els treballs forestals, privades o públiques. Jo sempre dic que Castalla té un fenomenal avantatge davant d'altres molts municipis. Heu vist abans en el vídeo inicial a Sergio, l'alcalde de Montant. L'alcalde de Montant ens va encomanar un projecte general abans de l'incendi i allí el 90% de la propietat és privada i el 100% de les parcel·les, o la majoria de les parcel·les, són de més d'una hectàrea. Imagineu-se la quantitat de propietaris en la qual té que batallar l'Ajuntament de Montant per a poder fer qualsevol casa. En Castalla, per sort, i aquest és un plano catastral, mireu les dimensions de les parcel·les. I això és un avantatge fonamental. Grans propietaris, 200 parcel·les catastrals tenen el 85% del terreny forestal, i grans propietaris en capacitat, moltes voltes, i en voluntat de gestió. Només n'hi ha que espetar-los, que ajudar-los, que motivar-los i que facilitar-los les coses. L'Ajuntament de Castalla, doncs, quan vol executar alguna cosa, no ha de parlar amb 300 persones, per sort. Ha de parlar amb 8, 10, 12, i això és un avantatge important davant de molts altres municipis. Al final, els propietaris doncs, són els que ens generen el paisatge que vem. I respecte a la necessitat de gestionar, al final hi ha incendis perquè hi ha una font de calor, doncs, sigui un raig, sigui un accident, sigui un cotxe, sigui qualsevol cosa, hi ha oxigen i hi ha combustible. En l'oxigen, què podem fer? No podem fer res. L'oxigen no el podem controlar. Respecte al calor, encara no més que s'ha inventat l'aire condicionat dels interiors. En l'exterior no podem controlar tampoc el calor. Què podem controlar? Per a que els senyors que fan l'extinció no tinguin aquests incendis fora de capacitat d'extinció, el combustible. I què és el combustible? Pues el combustible és tot això. El combustible és el que hi ha en els boscos després de les nevades, que no passa res si estan en xicotets rodals, però poden ser un problema si hi ha un incendi quan hi ha grans extensions. El combustible a voltes és estos pinars sense ningun tipus de gestió en regeneració o incendis que no acaben de ser tampoc un bosc. Això al final és un tutum revolutum de regeneració sense dominància, sense creixement, sense estructura, que el destí possiblement sigui un altre incendi que acabi destruint-lo. Aquesta zona és una zona agrícola on queda una almelera ahí supervivint. Conforme pot, el pi ja li guanya el terreny, doncs n'hi haurà que ajudar a aquest agricultor i a aquest almeret a que creï aquest xicotet d'espai on els mitjans d'extinció puguen treballar. I el mateix en el carrascar. El carrascar que tenim, si l'observem any rere any, va en regressió. Jo observo moltíssim que baix de les carrasques, aquell que està regenerant és dels fills de les carrasques són pins, o són altres espècies, ja no són carrasques xicotetes, perquè la climatologia
va portar-nos a això, i s'observa la serra, Carrascars, que sempre ha campeat molt d'aprofitament de llenya, i que també hem de gestionar o ajudar. I al final, el Pla Local de Prevenció d'Incendis, el que descriu són infraestructures. Infraestructures són tallafocs, són reparació de camins, són punts d'aigua més propers perquè els senyors de l'extensió ho tinguin més fàcil. I com sempre hi ha conversa de bar, això dels tallafocs, els tallafocs no serveixen per res perquè el foc passa, per supost. També passa en les autovies i passa en els embassaments, però sí serveixen per a aquests senyors que estan esquivats puguen treballar en un poquet de seguretat. Aquesta foto és d'un xicotet d'incendi en Bogueren, on hi havia una faixa de prevenció d'incendis executada. La faixa de prevenció d'incendis al final és una modificació del combustible prop dels camins on es crea una infraestructura perquè es pugui extingir l'incendi. I aquesta foto és de Montan. L'incendi de Montan on no hi havia faixa. Queda la manguera, en els últims palmes, i així ja es va cremar. I m'imagino que els pobres treballadors que estaven ahir van tenir que eixir corrent. Aquesta és un poc la meva conclusió. Teniu ventatge en castellà perquè és fàcil o deu ser fàcil gestionar. Hi ha voluntat de gestió i d'això estic segur perquè ho conec molt bé. Hi ha possibilitat i hi ha planificació d'infraestructures en el Pla Local de Prevenció d'Incendis. Per tant, és important executar aquestes infraestructures, treballar de la mà dels propietaris i poder portar avant aquestes xicotetes d'accions de forma que si hi ha un incendi, que n'hi haurà, perquè algú es descuidarà, perquè en Petrer el senyor estava fent foc en la barbacoa l'estiu passat i les va tirar fora, i estem en el 2023 però encara no hi ha que fer això, un cotxe que tindrà un accident pujant al Catí, pues, quan passen aquestes coses que els incendis no siguin grans incendis forestals, sinó que siguin fàcils de controlar. I moltes gràcies, i no canviarem el món, però sí que podrem canviar o millorar el nostre trosset de bona, i això volia contar-vos.